L'Òscar té molt clar que el seu negoci no només s'han de vendre llibres. A banda de les novetats editorials, també hi ha marxandatge, còmics, una àmplia secció infantil i fins i tot publicacions en xinès. En un districte amb un moviment associatiu, l'Òscar ha decidit compartir la meitat del seu local amb el barri. Aquí tothom podrà apropar-se a la lectura i col·laborar de manera solidària amb projectes socials que es fan al barri. Qui no sàpiga què fer amb els llibres, que els portin, nosaltres els estem anant ara un euro, els vendrem un, dos, tres, segurament. un 10, un 15% ho donarem a una associació d'aquí del barri. I es tracta doncs, això, de millorar una miqueta al barri, de contribuir i per una altra banda que tothom pugui comprar llibres. El projecte va més enllà, amb dos espais, un infantil i un per adults, destinats a activitats culturals, com contacontes, compte presentacions o el club de lectura, en què es compartirà i es debatrà mensualment un llibre. Era es transformar una mica la llibreria en un centre de referència literari no? del barri, perquè per totes les persones que tinguin aquestes inquietuds literàries doncs, puguin venir aquí i compartir-les de diferents formes, assistint a activitats o compartint la lectura. o que pugui sorgir. També propostes, estem oberts a, a el que la gent demani i, i vulgui compartir. La llibreria Jojos també vol ajudar els petits editors i escriptors, donant visibilitat a les seves obres dins l'establiment. Un comerç que ha nascut amb la voluntat de tenir sempre les portes obertes al barri.